SSP. Últimes indicacions per a aquests policies uniformats que s'encarregaran de la seguretat als carrers de Nova York durant la cimera de les Nacions Unides. Un exèrcit de cossos de seguretat és el primer element més visible que som en una nova Assemblea General. Durant aquests dies, els caps d'estat i de govern circulen en convois de seguretat amb prioritat absoluta sobre la resta de mortals. Mercè Reguant parla 6 idiomes i fa 12 anys que treballa a les Nacions Unides. Les Nacions Unides tenen 6 llengües oficials: l'àrab, el xinès, l'anglès, el francès, el rus i l'espanyol. Per formar part del cos de traductors i intèrprets se n'ha de parlar com a mínim 3, com si fossin llengües maternes. Cap país pot portar un document que no estigui en un dels idiomes oficials, i això sol passar amb Andorra, que un costum que tenen és començar en francès, seguir en català i acabar en espanyol, per demostrar que tenen 3 idiomes. Jo ho trobo bé, el que passa que no s'accepta. Per les seves mans passa informació sensible i per mantenir-la en secret, les Nacions Unides ha restringit l'ús de les xarxes socials. Quan vens a la ONU i comences a ser traductor o algú, et fan signar un paper de confidencialitat. Jo sóc molt cautelosa, no? Però hi ha gent que parla entre amics i això, inclús no pots acceptar un dinar d'un delegat o alguna cosa així. Aquí no tenim accés a moltes coses, estan restringides. A veure, jo per exemple em fico Facebook i em surt un bloqueig. Durant la cimera, la policia de Nova York habilita una zona per manifestacions, a la distància necessària de l'edifici de les Nacions Unides per no ser vistos pels destinataris de les protestes. Les concentracions se succeeixen de manera ordenada i pactada amb les autoritats. El dijous 26, un grup de sudanesos hi celebren que el president del Sudan, Omar al-Bashir, no serà a la ciutat. Al-Bashir, buscat pel Tribunal Penal Internacional, havia fet la petició de visat i els Estats Units estan obligats a donar-lo, perquè tot i ocupar sol nord-americà, les Nacions Unides són en territori internacional. Hauria estat, però, la primera vegada que un cap d'estat buscat per la justícia internacional s'adreça a l'Assemblea General. Senyor president, senyores i senyors. Com cada any, Brasil és el primer orador a l'Assemblea General, un protocol que es va iniciar de la manera més senzilla. Quan això va començar a funcionar, ningú volia ser el primer. Tothom sembla ser que tenia una certa reticència a posar-se el primer a l'aparador. I el Brasil, a diferència de tothom, va dir: "Què carai, a mi em va bé això, m'apunto a ser el primer." I d'ençà llavors, aquí hem continuat. Els centenars de periodistes acreditats a la cobertura de l'Assemblea General converteixen la sala de premsa en una torre de Babel. Arriben d'arreu del món i treballen en diversos fusos horaris. Per això, dia i nit, s'ha d'estar pendent de la notícia, del detall, del rumor. Hola, bon dia, el president del govern espanyol. Sí, és molt intens, però val la pena. És molt engrescador, és molt il·lusionant i t'emportes joies com veure Hugo Chávez a l'estrada de Nacions Unides dient: "Aquí estuvo el diablo", en referència a George Bush. Ayer estuvo el diablo aquí. En este mismo lugar huele a azufre todavía. A la 68a Assemblea General no hi ha hagut estracanades, no hi ha hagut imatges divertides, però hi ha hagut molt contingut, amb Iran com a protagonista i amb el president Hassan Rouhani com a estrella. El primer secretari general de les Nacions Unides va ser el noruec Trygve Lie. Va ocupar el càrrec del 1946 al 1953 i va passar la història per descriure el càrrec com la feina més complicada del món. Lee va ser un visionari. La feina del secretari general de l'ONU és la de moderador internacional. Ha de buscar consens entre països enfrontats per interessos particulars. Una tasca del tot complicada que moltes vegades el converteix en un simple espectador, un notari, que amb un somriure s'aplica en el seu paper d'anfitrió.